El govern ha arribat a un acord amb l'empresa concessionària de l'aparcament de Son Espases. A partir del dia 1 de gener, aparcar a l'Hospital Públic de Referència serà gratuït. El cost total d'aquesta mesura, 22 milions d'euros. Pagar per aparcar té els dies comptats a l'Hospital de Son Espases. La presidenta del govern, Francina Armengol, i la consellera de Salut, Patricia Gómez, han visitat les instal·lacions per anunciar que a partir de l'1 de gener es farà efectiva la gratuïtat que es va prometre a principis de legislatura. Cap ciutadà d'aquesta comunitat autònoma haurà de pagar per aparcar un hospital públic. És un compromís important. En aquest cas va acompanyat en l'Hospital de Son Espases per una ampliació, com han vist, de 4 zones diferents. Una ampliació que suposarà 525 places més, que se sumaran a les 2.300 actuals. En total, més de 2.800 aparcaments gratuïts a disposició de pacients i treballadors. Avui els usuaris, que paguen 1,25 € per cada hora de pàrquing, han rebut amb satisfacció la notícia. Estupendo, estupendo, perquè jo ara juny passat vaig tenir el meu home malalt i em va costar un dineral venir aquí cada dia amb el cotxe, em costava 20 € cada dia. Imagina't una persona que té qualcú aquí ingressat cada dia, que ha de gastar 12 € diaris, 11 € diaris. Ja que se gasten dobles en tantes coses, amb això m'apareix perfecte. Des del PP, en canvi, han criticat l'anunci i el seu president, Biel Company, ho ha qualificat d'innocentada. La tenim a la senyora Armengol anant a fer-nos una altra innocentada. Se'n va a Son Espases a inaugurar la gratuïtat del pàrquing de Son Espases. El cost d'aquesta mesura serà d'1,1 milions d'euros anuals a pagar durant 20 anys pel govern de les Illes. També l'aparcament de l'Hospital Camp Misses a Eivissa serà gratuït a partir del 1 de gener. En aquests moments és el més car de tots els centres sanitaris de les Illes. Aparcar-hi una hora costa 2 euros amb 10 cèntims. 300 places continuaran reservades per a professionals i 600 per a usuaris. Aquest rescat pot arribar a costar 312.000 euros anualment, en una concessió de la qual resten 27 anys. 1,40 i estuve más o menos 45 minutos. Casi 2 hores, 3,25 €. Pues habré estado 2 horas de rehabilitación y 3,75 o así. D'aquí 3 dies aquestes situacions deixaran de succeir amb la gratuïtat de l'aparcament, una zona però a la qual es destinarà més vigilància per evitar que se'n faci un mal ús. Han demanat al concessionari que hi hagi un reforç en quant a vigilància i seguretat, per si de cas hi hagués qualcú que tingués intencions d'aquest tipus. També a partir de gener de 2019 es posaran en marxa les obres de rehabilitació de l'antic hospital Can Misses, el futur edifici J, i es prioritzarà la necessitat de llits per a malalts crònics, així com la recuperació de l'espai destinat al centre de salut de Vila. Que necessitarà la illa d'Eivissa a 25 anys vista, fer aquest pla funcional, si faran falta llits, si faran falta hospitals de dia, si faran falta, bé, tot el que farà falta. També es troben a punt de finalitzar les obres de l'ascensor que connectarà l'aparcament amb l'interior del centre hospitalari.